una mostra que vol influir, si vol mostrar totes les etapes del jazz, tots els tipus de músic, totes les èpoques, i llavors no em volia centrar només en una. El llapis a ritme de jazz ha estat l'inici d'aquesta exposició pictòrica i rítmica que s'ha incorporat a la programació de la 27a edició de la mostra de jazz. Al Museu de Tortosa es poden veure l'emoció i els sentiments congelats de músics i cantants d'aquest gènere musical. La majoria d'il·lustracions d'aquesta mostra ja tenen uns 6 anys. Ja va ser un tema que vaig intentar tocar fa molt de temps. Hi ha doncs, això, una varietat d'estils, d'instruments, d'èpoques, que reflectissin tot de l'època del jazz en si mateixa. Amb aquesta mostra, el dibuixant Abel Carrasco exposa la tècnica que el caracteritza, marida la tècnica del dibuix amb llapis amb la pintura digital. Bàsicament, el dibuix, el que és el dibuix, és tradicional. Vale, és dibuixat a llapis, dibuixat a tinta i de més. Fins i tot hi ha alguns que només hi ha llapis. Però el color és digital. Jo treballo amb el Photoshop i el color és digital. I el que sí que treballo són molts filtres que donin una sensació més pictòrica. La inauguració de l'exposició va ser el dimarts i va comptar amb altres il·lustradors com Toni Térmens i Marc Flippi, que van dibuixar en directe sota el ritme del pianista Jordi Grisó. El jazz és una música que inspira molt, sobretot els dibuixants, entenc. Pues és un relat, tu pots agafar narrativament, Hugo Pratt ho deia moltes vegades, és una forma d'escriptura. Narrar la música és una experiència que s'ha de viure. Cada dibuixant va plasmar un músic que toqués un instrument diferent, donant el seu toc personal. Volia, en moment este, volia agafar una baixista, i no res, l'únic que li volia donar una cara així més... no està mirant res en concret i tot, i donar-li un toc una mica únic. Aquesta exposició es pot visitar a la sala Antoni Garcia del Museu de Tortosa fins el 14 de setembre.